vai, te espera. Yeah, that's
Sí, como coneixen de la tele, dels dibuixos. Si fa gràcia. I fa molt de carinyos, eh? Molt carinyos. Però veig que els agafa, molt carinyos. Si fa coses, vull que molt carinyos. Sí. Quina gràcia. Sí, com els agafen aquí. Això no. Del grup, no? Molt bé, mira que boniquets. Yeah.